Sabadell ja compta amb un memorial a la pandèmia. Després de ser ajornat per la pluja, setmanes enrere, aquest diumenge el Parc del Taulí va acollir l'acte memorial en record de les víctimes de la Covid-19. Presentat per la periodista Núria García i ambientat amb peces musicals, l'acte va arrencar amb les intervencions de representants dels diversos grups d'edat que explicaven com van viure la pandèmia i què ha suposat per ells. Els més joves van recordar com van passar de veure els companys a classe a una pantalla cada dia, mentre que els adults ho feien amb la cara més dura d'uns mesos per oblidar. Tot seguit, l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, va centrar el seu discurs en el record de les víctimes, pares, mares, germans i amics. Ho recordo, ho recordem. Recordar ens ajuda a pair el que vam viure, a curar les ferides. Recordem perquè recordar és reparador. Comencem, doncs, aquest record, aquesta reparació, avui i aquí. I ho fem recordant, en primer lloc, els 737 sabadellens i sabadellenques que han mort a causa de la pandèmia. Pares, mares, germans, fills, amics, companys de feina, responsables d'entitats. Tenim la responsabilitat de conservar-los a tots ells a la nostra memòria col·lectiva. Les paraules de l'alcaldessa van donar pas a l'ofrena floral per part de partits polítics, entitats i representants de la societat civil davant el monòlit que se situa davant el quiosc modernista del Parc del Taulí. La Coral de la Carena va tancar un emotiu acte amb la interpretació de dues cançons que van precedir un sentit aplaudiment que va servir com a homenatge i comiat.